Sí, des del PSPB de Massanassa hem decidit o ens hem vist obligats a acudir a la Fiscalia Anticorrupció perquè arriba un moment que en les pròrrogues de Bareser comencem a observar una possible prevaricació administrativa i front a la oscuritat o la poca transparència que se'ns dona des de l'Ajuntament entenem que és la Fiscalia la que ha d'esclarir la situació i simplement acudim allí per a que sigui la Fiscalia la que posi negre sobre blanc i diga si realment existeix o no esta possible prevaricació que comentava.